Molt bé! Nelly és una joveneta alegre i solitària. Com de costum, surt a passejar pel bosc amb el seu cap, amb Max. Tot és quietud, pau, calma. Però quelcom trencarà aquesta estampa. El seu cas convertirà en un cavall i un portal els transportarà a un lloc on la màgia és el final del dia. Allà retrobaran el seu destí i amb un passat encara no descobrir. Per mi tot seria com un regne medieval, on hi ha espases, on hi ha arts, on hi ha un castell, una fortificació, però a banda d'això també hi ha màgia. I tota aquesta màgia, doncs com sempre, hi haurà mags bons i mags dolents que l'utilitzaran per la fosca. El món màgic de Lot és el debut literari de Joana Maria Pastor, arxivera de professió i amant de la fantasia des de ben petita. Ara ha decidit encetar aquesta trilogia. Jo tenia una sèrie dins el cap i un dia vaig decidir començar a escriure i és que no vaig poder aturar. És a dir, ara ja és que no m'imagino viure sense escriure. Vaig començar això en novembre del 2018 i segueix que encara a dia d'avui. I la veritat és que ja, bueno, ja en du tres i amb moltes ganes de seguir escrivint. Pastor ha passat de somiar nous mons d'aventures a materialitzar-los. Obre les portes a la seva imaginació, el reialme de Lot, un espai de màgia i fantasia, de valentia i amor cap a la vida, un territori que ara tots podem habitar.